Ara escoltaràs un podcast de la xarxa Manxapot. Busca'ns al Linktree i busca la nostra newsletter a Patreon i a Xeta. Benvinguts! Kunda Empresau, ja ho té podcast amb Vishnya Letleti. Que xulo, no? Mira, aquesta ha sigut molt original perquè, a més de tenir una novetat tècnica avui, que és una novetat molt interessant, l'entradeta d'avui ha sigut en occità. Què us semblava? Què us sembla? La coneixeu? Espero que sí. Espero que almenys us soni ara que us he dit que és l'occità. I, guaita, la novetat, una altra de les novetats d'avui, a part de que l'entradeta no ha sigut en català sinó que ha sigut en occità, és que avui estic acompanyat no d'una, ni de dues, ni de tres, sinó de tres persones meravelloses i que gràcies a que aquest podcast és només en àudio no us esteu adonant que no es poden veure, perquè són els integrants del podcast País Invisible. Benvinguts! Hola, ben trobat, ben trobat! Bones! La vingut. Expliqueu-me, macos, què és País Invisible? Bueno, bé, primer de tot, presenteu-vos un per un. Va, començo perquè també he fet l'entradeta. Soc el Zé Parmentano i soc el presentador barra director... digue'n-hi com vulguis la idea... el que va concebre la idea i res. I estem aquí amb el preciós equip que tinc. Ets el culpable d'això. El culpable és el Ferriol, però això ja arribarem més tard. És l'autor intel·lectual. El Ferriol, qui és el Ferriol? Ja sona lleig que jo digui això, eh? Jo sóc el Ferri, però el culpable és el Zep. Jo sóc l'instigador, diguem, la mano que mece la cuna. Sí, diguem que el Ferriol té moltes experiències i jo sempre li deia, escolta, mínim t'escric unes memòries i màxim, doncs mira, hem fet un podcast. Ell em deia, explica'm tresor, jo l'explicava i al final van fer el podcast. Mira, veus com així és com es comença? No ho podíem fer sols, llavors vam necessitar l'ajuda d'un tercer en Discòrdia, que és una persona en Discord. Que aquest sóc jo. Que sóc el David, o Saku, també me diuen, que sóc l'últim en afegir-me en aquest projecte i bueno, sóc el que porta una miqueta la secció de xarxes en el programa i els ajudo una miqueta a la part tècnica, també. Plan vingut, a tu també. No sé si es diu així. Sí, pla vingut. Pla vingut. Pla vingut. Sí. Adixats a tuti. Ah, adixats també és per dir hola? Adixats és per dir hola i adéu. Mira que bé. Com el xau. Em sentiu? Sí, et sentim, sí. Et sentim, ah, però perfecte. Ha quedat un buit tècnic que ens ha agafat vergonya. És un moment per la reflexió, un moment perquè els oients no s'atabalin amb tanta cosa. M'agrada molt el títol del podcast, però perquè m'agrada el concepte que porta al darrere. El podcast que feu vosaltres, o sigui, això no és una tertúlia per promocionar el podcast, però promocionarem el podcast, perquè té un concepte que m'agrada molt, que és el de País Invisible. Com és un país invisible si els països es veuen, no? Ja han de ser més gran, no?, que l'ull humà. Què té d'invisible aquest país? Quin país és? I com ha vingut aquesta idea? Com ha sortit aquesta idea de fer aquest projecte divulgatiu? És el mateix títol que t'instiga una pregunta, no? Perquè tenim el problema arreu del món de les nacions sense estat. Aleshores, depèn, al final, dels estats on hi ha aquestes nacions, que puguin tenir un mínim de visibilitat. I en aquest cas, nosaltres creiem que era important que l'aranès i també l'occità en general, per contrapartida, puguin tenir aquesta visibilitat als mitjans. Perquè, malgrat tenim... posa un informatiu en aranès cada dia i tenim ràdio en aranès, creiem que no és suficient.
Perquè aquesta... Sí, digues, digues. No, jo volia explicar que a la Vall d'Aran encara la llengua és viva i tu vas a la Vall d'Aran i veus veus la llengua, l'aranès el veus al paisatge lingüístic i si tens la sort d'entrar a un bar on no hi ha turistes sinó gent del país, els sents parlar. Però la resta d'Occitània realment és invisible. Vull dir, la llengua a partir de la Primera Guerra Mundial se'ls va fer morir de vergonya per si parlaven això i per tant és una cosa que només es porta en secret, tancats a casa, i si ho feien en públic els castigaven. Llavors, tu tens la sensació d'estar a França. Ho veus tot en francès, i ho sents en francès, amb una cultura francesa. I quan entres una mica dins, quan furgues una mica, quan els coneixes a fons, quan et fiques realment en aquells llocs on no hi va ningú més que només la gent del país, llavors descobreixes el país. Estàs veient la passió, eh? Hi ha una cançó de l'Ús de Salvaterra que diu justament, per buscar el meu país, no miris els mapes perquè no està marcat, l'única frontera és la música d'una llengua que no vol callar. I a partir d'aquí em sembla que, clar... A partir d'aquí el Ferriol va crear un projecte de diari. Vull dir, en aquest sentit, RQR, la passió del Ferriol, al final ha fet que es visibilitzi l'Occitània, que, com diem, és un conjunt de gent, història i una conjunció d'història, sociologia i costums que és molt interessant. Sí, el que vindria a ser la definició de país, no? És un país, una nació. Exacte. I en aquest cas el Ferriol havia fet servir la paraula país en el cas de terra, que és veritat que quan parlant de país... No sé si és perquè l'occità està molt fragmentat i perquè cadascú té la sensació de que és l'últim parlant d'occità. Hi ha aquesta concepció de quasi la comarca, no? La contrada, no? I d'allò també en diuen el país, no? I vull tornar al país. I en l'occità la paraula país de vegades, vull dir, s'abusa perquè té... diverses excepcions també. Té una semàntica molt ampla i en els Alps país pot dir poblet, pot dir ciutat, pot dir regió, pot dir comarca. Una de les reivindicacions dels aranesos és que Aran és un país, no és una comarca, per exemple. Clar. Sí, és molt interessant. En el català a vegades passa, però és un ús ja una mica en desús. No, s'ha perdut una mica, però d'aquí etimològicament ve la paraula paisatge, no? Tot allò que t'abarca la vista, que t'abasta la vista només, és això, el teu país. I en italià els pobles es diuen paese. Exactament. I els paisans. O sigui, la teva comunitat, no? El teu entorn. Sí, sí, i som tots paisans. Que tot això serà teu. De fet, paisà en occità vol dir pagès. Ah, mira. Aquí està, molt interessant. Tot està relacionat, eh? Tot està relacionat, eh? Molt bé. Ara reprendrem el tema del diari, que m'ha agradat molt com l'heu tret i que és tirar de les arrels, no?, aquest projecte, perquè aquest projecte no apareix d'un dia cap a un altre. Té, ja ho heu dit, no?, té una instigació més profunda. Però m'ha agradat el tema que, clar, jo enfocava el tema de país invisible, de que si algú ve des de fora i no ho coneix i mira els mapes, no el veu, en el mapa no el veu, a no ser que sigui un mapa molt especialitzat, quan hi vas no te'l trobes si no el coneixes, però ara m'esteu dient una cosa que jo no m'esperava, tot i que tampoc no em sorprèn, que és que la pròpia gent que forma part d'aquest país, el propi país, s'invisibilitza des de dins també. No és només de cara en fora, no és, ai, que no ens coneixen, sinó, no, és que nosaltres tampoc no ens mostrem aquí dins. Te la deixo, Ferriol. Bueno, és un... això els porta un conflicte d'identitat com una casa, vull dir. Actualment ens trobem que la major part d'Occitània, sobretot de la part francesa, evidentment, hi ha molta gent que ja no ha rebut la llengua i no ha rebut la... i no ha rebut... al no rebre la llengua no ha rebut res, ni la idiosincràsia, ni... moltes coses, o sí que rebuen la idiosincràsia, llavors tenen que parlen d'una manera però són d'una altra i no troben la identitat. Ells saben les seves cançons i els seus proverbis els saben en una llengua que no saben parlar. Quan van al futbol criden crits de hooligan en una llengua que no parlen. I fins i tot quan els noms dels seus pobles o els noms de les seves botigues tenen un nom en aquella llengua que ells no saben quina és. I llavors
tenen un conflicte d'identitat perquè no saben, no troben la seva. I així et trobes que te'n vas a Besiers i són uns fanàtics dels toros. I coneixen els noms de tots els toreros espanyols, que una te'n recordes, Zep, que ens van dir un tio que coneixia no sé quants toreros i ens va dir els noms i nosaltres allà mirant-nos en plan, sí, nosaltres no tenim ni idea. I, o a Carcassona et foten bars de tapes amb sangria, o sigui, busquen... Saben que no són francesos, però no saben què són, i llavors van a buscar la seva identitat i no saben on trobar-la. Hi ha un problema identitari. Aquí... Des de la simpatia, també, entre els nostres seguidors, curiosament, trobes que la gent de Catalunya Nord, que diem que és un... no és Occitània, sinó que sí que és una part de nació empetitida dins de França, no? Allà també hi ha com una mena de crisol de identitats, diguem-ne, afectives, identitats també més... no sabria com dir-t'ho, no? Sí, de realitats culturals o de realitats nacionals. No, ja des d'un punt de vista del gènere. És gent que està més desperta buscant en quin punt jo em diferencio perquè sé que no sóc com la resta. Mm. Sí, que hi ha una consciència, no? Sí, és una cosa no? molt portada, a vegades fins i tot a la intimitat. Pensa que aquesta gent... les cançons de l'àvia el desperta moltíssim. És una manera de tornar a un passat millor, no? Per mi també és com una finestra com a la diglòssia, però quan la feina ja està feta, saps? Quan la diglòssia ha guanyat, quan podem dir que ja pràcticament no queda res, queden les petjades, ens trobem una situació bastant corprenedora i un problema de desarrelament complet. Per posar-te un exemple molt clar, Catalunya Nord, que estan en la mateixa situació social que Occitània, l'himne del club de rugbi de l'USAP és l'Estaca. I tothom treia la senyera i ara tothom treu l'Estelada. I no saben què treuen. Però, saps? Saben que és una cançó en català i que és una cançó de reivindicativa, per tant, ha de ser seu. Però no saben ni què estan dient. Perquè allà també passa, suposo que són... No, quan parlem d'Occitània no estem incloent la Catalunya Nord, no? No, no és la mateixa nació, correcte. I passa semblant, no?, que hi ha aquest procés d'aculturació, de pèrdua de l'arrel amb una cultura que era autòctona, i passa això, no?, que potser el volum de gent que coneix la llengua que està fent servir de manera reivindicativa és baix o es fa servir com més com una tradició, un postureig, no? Anava a dir que el problema que dèiem identitari, no?, també ve perquè està clar que l'Estat ens explica un discurs que és el que ell creu que és la mitjana de l'Estat i es deixa moltes coses fora. I l'única manera de lluitar contra aquest discurs és la pròpia expressió, és dir, jo em sé diferent, però també a través de la memòria. Soc diferent perquè recordo que soc diferent. I el que va fer l'Estat francès, en aquest cas amb l'educació nacional, va ser avergonyir a tota una generació de que havien de renegar de tot allò. I com que aquestes coses, al final, no passen en els fills, no hem perdut alguna cosa però no sabem què és. Mm-hmm. Que, clar, parlem de la llengua perquè la llengua és molt... Jaco, si tu vols participar també, digues alguna cosa, eh? Que no... Sí, no, bueno, és que això, ells, en aquest cas, ells són els experts, jo... Ah, molt bé. Ell no és tan filòsof en això, però... Clar, tampoc no ficarem aquí una xapa metalingüística, però està interessant de conèixer, sobretot per qui estigui escoltant aquest podcast i no sàpiga ben bé de què estem parlant, quan és important veure que el tema de la llengua és potser el més visible que hi ha, perquè està clar que els occitans no són d'un color de pell, ni de pell, ni de forma, vull dir que no són, ni tenen quatre cames, ni tenen vuit ulls, que els diferenciïn de la resta dels francesos ni de la resta dels catalans, no? O sigui que hi ha una cosa que no és visible,
Però hi ha una cosa que és molt destacable, que és que si tu parles una llengua diferent, ràpidament, quan et relaciones amb la resta de persones, es nota aquesta diferència. Si perds aquesta llengua, no estàs perdent tota la resta de la teva identitat, però ja és un pas molt gran, no? Noteu que hi hagi restes, no restes, vull dir, noteu que la cultura occitana es manté en Occitània, tot i haver tret gairebé, pràcticament, en molts casos, la llengua? Es manté prou bé la música, no, Ferriol? I es manté... Molt semblant a... Podríem comparar amb Andalusia, on la llengua es va perdre al segle XV i fins al segle XX ha perdurat l'accent. Però a partir del segle XX, a partir del segle XXI, ja es comença a desaparèixer l'accent i tot. Diguem que... Parles de l'occità? Sí, sí, i de l'andalús. Ah, bueno, el tanto amb l'andalús, encara queda. Ja. No, o sigui... El que sí, clar, ara t'entenc, el que sí que és veritat és que a partir dels mitjans audiovisuals, en el cas de l'andalús en concret, s'ha fet molt per perdre l'ús d'aquest accent en segons quins mitjans, no? I que això ho nota la societat. Quan vam entrevistar en Claudi Martí, ens deia: a casa meva se sentien parlar quatre idiomes, el català, l'occità, el francès de Carcassona i el francès de París que parlava a la ràdio. I ell ho confinava com dues coses diferents. De fet, els lingüistes... I parlava del castellà i tenia relacions amb l'aragonès, aquest senyor. Sí, és veritat. Però vull dir que ell diferenciava com a llengües diferents el francità i el francès. De fet, els lingüistes parlen del francità com aquella llengua, aquell francès que parlen al sud de França. Avui, aquest dematí, en Rafael m'ha enviat un mapa d'aquests que corre mapes lingüístics de... com una gran curiositat, que hi ha tota una zona de França que en lloc de coller diuen pegué, que vol dir enganxar. I en francès. Però, evidentment, veies el mapa i era una forma d'Occitània com una casa. Exacte. D'aquí cap allà diuen pegué en lloc de coller, dius, evidentment, perquè en Occità és pegar. No, i un altre dia estàvem mirant una carta dels vents, en el sentit de que l'Estat fa absolutament tant per invisibilitzar a aquestes zones i la seva personalitat, que el Mistral és el vent del sud, oi? Que allà es diu l'Umarim, que és el vent que ve del mar, evidentment. Diguem que a París allò li diuen un vent regional. I els vents regionals són exactament iguals que els vents de la Rosa dels Vents, però només bufen en certes àrees del país. No és que estiguin dits en un altre idioma, no. És que són uns vents que només bufen a l'Estartit, per exemple, saps? És que només la tramuntana només bufa a Girona, com si diguéssim des de Madrid, no? Però és un vento espanyol. Però solo sopla en Girona. Imagina't. Particularment, no? Sí, sí. Sí, sí, és això. O sigui, el que podem veure en Occitània és que, clar, la major part del seu territori està dins de territori francès, territori administratiu de l'estat francès, i on la política cultural que tots sabem que es porta a França és una política molt homogenitzadora, no només amb l'occità, sinó gairebé amb totes les llengües, amb totes les cultures i regions, no? Això que entendre que la cultura ha de ser generalment, primogènicament, com la del central, no? Com la de zona central, i la resta, doncs, són característiques, són, com dir, són rareses, no? Són... Una folcloritat. Peculiaritats, la paraula, peculiaritats. Sí. No? Clar, peculiaritat pot ser per un senyor que viu a, jo què sé, a Villjuïf, però per algú que estigui vivint a Occitània, quan encara, o sigui, perquè ara entenem que ja ha passat un temps i han passat moltes coses que ara ens explicareu, quan encara es parlava l'occità, per aquella gent era el normal. Que és el que deia l'exemple que deia el Ferri ara amb l'andalús. Per un andalús, parlar en accent andalús és el normal, no és una peculiaritat que fan perquè els turistes gaudeixin de l'experiència completa, no? I no està ni turistificat, Ni tan sols. Al contrari. Quan als anys 90, que encara els deies parlar pels carrers, tu t'acostaves a una conversa i a mesura que t'anaves acostant canviaven el francès i quan t'allunyaves tornaven a l'occità. Però ho feien sense adonar-se en compte del que feien. Si una cosa tan automàtica...
La vergonya la tenien, la tenen tan interioritzada. Ara la gràcia és que al no transmetre la llengua tampoc han transmès aquesta vergonya. El tall de la memòria, que dèiem. El tall de la memòria, justament. Hi ha un salt generacional, llavors. No s'està transmetent la llengua, però tampoc s'està transmetent aquesta diglòssia, no? Hem passat d'una generació monolingüe occitana a una generació bilingüe que parlava francità a una generació monolingüe que parla francès. O sigui que ni tan sols el francès que parla manté les característiques dialectals de la zona, no? Que va, bueno, és que el francès ha carregat tots els seus propis dialectes. No, perquè hi ha molta glotofòbia, vull dir, qualsevol accent que no sigui digne d'escoltar-se per televisió no és seriós. Pues, la pel·lícula Bienvenidos al Norte feia befa i mofa d'un accent francès. Clar. De fet, el leitmotiv d'aquesta pel·lícula és que anar a una altra regió i veure tot com molt estrany, no? Des d'un punt de vista central. I el que anava era un occità, justament. Però el que se n'enfotien era el de l'accent d'allà, perquè l'occità ja el tenien ja adoctrinat. No, clar, el típic cotxe apellidos bascos, però la francesa. Sí. Perquè, sí, bueno, sí. D'aquesta manera, qualsevol diferència l'excuses amb un regionalisme, si un cas. Sí. Tant de bo fos federalisme, tant de bo. El que passa que Ocho Apellidos Vascos jo crec que és una mica al contrari, no? Perquè el protagonista té accent sevillà, tot i que l'actor és malagueny, i tot transcorre al País Basc, que jo crec que forcen, no?, una mica l'accent i tal, però fan com demostrar aquestes diferències. Però sí, també una mica amb mofa. Bienvenidos al Norte és... Com ho feu per parlar així? Qui diu, pues girem la boca, posem la llengua al revés, posem cara de tontos i llavors ens surt aquest accent, saps? O sigui, enfotent-se'n. Clar. Et faré memòria de la segona pel·lícula de Ocho Apellidos, que és Ocho Apellidos Catalanes, i com gran part de la trama era la mare, que era la Rosa Maria Sardà, no sé què li passava, però estava obsessionada amb que havia sigut la independència de Catalunya, havien de fer una mena de... Era com un Goodbye Lenin, però... Era Goodbye Lenin, a la catalana, en el sentit de que havien de fer veure que Catalunya ja era independent i havien de fer veure doncs, que aquella dona rica, doncs, que tothom ja parlava català i no sé què, i, en canvi, tota la gent del poble que havien pagat per actuar com a que ja eren Catalunya independent, en realitat se'n reien del simple fet de... No es creien catalans, no? De fet... els personatges com... Recordo que hi havia la Guàrdia Civil, que tenia un paper bastant important, però en plan empàtic, en plan... Sí. Dins de la part dels bons, segur. Sí, era com molt transcendent. Condescendent. Com... Avui se m'estan anant les paraules. Era com molt condescendent amb la gent d'allà. Diu, mira, si es creuen que són independents, no... tampoc no cal fer res. Sí, com que estan en el seu somni febril, no? I pobra dona, li queden dos dies, deixa-li que visqui la seva fantasia, no? Però mira, ara que treus aquest exemple d'aquesta pel·lícula, em sembla molt bé com a exemple, perquè és una pel·lícula, és comèdia, i res del que passa allà ha passat de veritat. I ni tan sols jo crec que les actuacions de la gent que, per exemple, aquesta parella que són sevillans, que són amics del protagonista, que ells són una parella, són un duo còmic i que tenen el seu propi contingut i fan tenen un canal de YouTube i fan pel·lícules i tal, ni tan sols això passaria a la realitat, però és una caricatura del que realment sí que podia ser que hagués passat a Occitània i ha passat a altres llocs, perquè després parlarem de paral·lelismes, i és dues coses molt clares. Una, hi ha un bar on van tots els castellanoparlants i els diuen que es fiquin allà, que donaran menjar perquè no surtin, perquè no creïn la sensació de que no es parla altra llengua que no sigui el català. I hi ha un altre, que és el personatge de la Belén Cuesta, que està tota la pel·lícula fingint que té accent català, i al final hi ha un moment que diu, mira, no puc més, jo sóc gallega, i treu el seu accent gallec i diu, és que clar, em feia vergonya parlar amb el meu accent perquè... i crec que diu alguna cosa així, no l'he vista sencera, però crec que diu alguna cosa així, com de... com és com molt de poble, com és com molt rural, i em fa vergonya fer-lo servir. I per això m'he obligat a mi mateixa a ocultar-lo. I és un exemple que és una mica caricatura, que no ha passat a Catalunya, o no d'aquesta manera, però del que m'estava explicant de la dinàmica que va ocórrer a Occitània, no?
Sí, bueno, hi ha una por a desestabilitzar Espanya terrible, saps? En aquestes línies còmiques, com pobra senyora. Doncs pues, evidentment vostè és de Lugo, pues, a mi m'encanta, no? Vull dir, que jo tingui no implica que ella hagi de deixar de tenir, però saps? És com allò de votar a Bart és votar a anarquia i sí. Són dos missatges polítics llegits segons qui els interpreti. Doncs en aquest cas, escolta, sí, volem que la gent s'expressi, volem que la gent tingui una identitat i que se'n recordi de la història de les seves contrades, evidentment. No desestabilitzar a ningú. Exacte, o sigui, si podem arribar a entendre que la França és la suma de coses com per exemple Occitània i altres més, podem entendre que Catalunya és la suma d'altres coses com per exemple l'Aran, Vall d'Aran i totes les seves costums, tots els seus costums, que Espanya és una suma de moltes coses i que hi hagi coses diferents no significaria que s'hagi de trencar. Si ho podem entendre, no hi ha res a tema, no? Però sembla ser que no, que tot el que sigui surti una mica de la via farà descarrilar aquell tren i portarà, no sé, la debacle, no? Que es trenqui tot. I això és el que una mica el que va guiar la desaparició de l'Occità de llocs tan emblemàtics, perquè jo, una de les coses que feu amb el podcast és que a cada episodi li dediqueu a un lloc, no? Un territori, un poble, a una comarca, i poseu exemples de l'occità que es parla allà o si es parlava, i coi, ciutats com Bordeus o llocs com Lourdes, no? on forma part d'Occitània, però gairebé no hi ha manera de sentir-lo, no? Són llocs que probablement has visitat o que visitaràs en el seu moment a l'Inserso, però segurament mai tindràs aquesta informació. I ho dic per la part de Lourdes, evidentment, no? Però és que és una cosa, sí, que sona tant a casa i l'aigua de Lourdes i absolutament tot, i segur que ningú t'havia dit que la Verge s'havia aparegut en Occità, perquè és que ni tan sols el Vaticà li interessa. I trobes el cartellet en Occità allà perquè la Verge va parlar en Occità i passa desapercebut. O hi havia uns espanyols allà fent cua, clar, que posava que soy era Immaculada Concepció, i un deia dient que soy era perquè, claro, perquè soy i perquè era, perquè és eterna. Clar. Sí, per exemple. Em va agradar molt aquest exemple. És veure alguna cosa que com no la identifiques, no desentona, no... Clar. Clar, tot això ho ha portat dècades d'ignorar-lo, no? O sigui, perquè moltes vegades la millor manera de fer desaparèixer una cosa no és lluitar contra ella, sinó simplement ignorar-la, deixar que sola desaparegui, no trobar-li utilitat. Fixa-t'hi que, vull dir, hi ha diferents mètodes lingüicides. Atenció, secció, secció, maneres de matar una llengua, per Ferriol Massí. Ui. Si això fos un vídeo, ara posaria un esquema. L'exemple francès és el que va copiar Stalin, per exemple, per russificar tota la Unió Soviètica. I, en canvi, per exemple, Franco què va fer? Prohibir-les. I basta que et prohibeixin una cosa perquè la vulguis fer. A França no van prohibir l'occità. Simplement et prohibien escopir a terra i parlar occità. O, saps? O sigui, d'un... I... Vols dir que s'associava amb algun fet lleig de veure o prohibit directament, no? Sí, era com... Als 90, quan jo havia estat per allà, la gent quan parlava, la mateixa persona, quan parlava francès, parlava de vos i molt educadament i amb sisplaus i perdoni i sí, gràcies. I quan parlava en occità parlava amb crits, amb tacos, amb paraules malsonants i de tu. És a dir, que per ells ja són registres diferents. Correcte. Ens passa que quan, no sé, entrem a una discoteca, no se'ns acut que la persona que està ballant a l'altra banda pugui parlar-nos en català, per exemple, no? Doncs això, però amb tot. Vull dir, va arribar un moment en què l'occità només es parla, només es cridava als mercats per vendre verdures i calcetes, i ara ja ha quedat al camp, pràcticament, no? I, de no, fet, i la persona que t'estava venent verdures i calcetes t'estava parlant en occità al mercat, i després a casa seva no et parlava en francès, o te la trobaves en un altre ambient i et parlava francès, i parli'm en occità, i et diria, no en sé. I després te la trobaràs venent verdures i calcetes i et dirà, home, és que no puc vendre verdures i calcetes si no és en patuès. Ah, o sigui,
també estava en l'altre sentit, o sigui que els usos que es creien menys prestigiosos, perquè anava a dir, quan estava parlant de verdures i calcetes, anava a dir, és que no té menys dignitat vendre verdures i calcetes que vendre accions d'Apple a la borsa, no sé. Però, o sigui havia un ús actiu de l'occità per evitar fer servir el francès, per evitar atacar el francès en segons quins. Sí. I al mercat jo m'havia trobat gent, vaig trobar un tio venent un vedell. Vull dir, estava allà venent un vedell i dic, tio, però si vam venir a visitar la teva granja abans d'ahir i ens vas dir que no sabies parlar. Diu, clar, no en sé, però avui sí, clar, perquè avui estic venent un vedell, com vols que vengui un vedell a francès? I m'ho va dir amb un occità impecable. I feia dos dies m'havia dit que no el parlava. Saps? De quin moment estem parlant, això? Del 94-95. Guaita, no fa tant, eh? Que curiós. És sí, o no sé si la coneixes, la Cristina Vidot, una esperantista de Tolosa, que sa mare parlava amb sa germana en occità, però per telèfon parlaven en francès. Ah, per telèfon. I li vaig preguntar, dic, però no parlava en patuès? I ta germana diu, sí, però per telèfon no. Jo això ho vaig veure una vegada, que em va sobtar molt, en un xat. Dos amics que sempre havien parlat en català i en... això s'està parlant de l'any 99, que va començar a entrar als xats i quedàvem, fixa't tu, quedàvem a la tarda per xatejar, o sigui que ja ens havíem vist tot el dia, però mira, mentre fèiem els deures i entre ells parlaven en castellà al xat, perquè clar, que estrany, no?, de veure escrit en català en una cosa tan moderna. Quan això, que per nosaltres són petits complexos que n'hi ha perquè el català li passa, però que almenys en general tenim molta, no?, molta facilitat per treure'ns els quan ens n'adonem, allà era una norma, no? Tu, per exemple, ara que parlàvem de xats i de trucades i això, tu t'has trobat mai alguna cosa així, Zaku, ara que també vull que participis? Que et digui el Zaku, sí, que ell és streamer i li van molt les xarxes i ara precisament ha de començar el seu propi canal en català, fins ara era castellà. Exacte. De fet volia posar aquest exemple. Volia treure el tema que tu estàs aquí també perquè ets la part de... ets el corresponsal a les xarxes del podcast. Exacte, sí. A veure, jo a nivell personal m'he trobat evidentment amb el català, no tinc tanta experiència amb l'occità, però amb el català sí que m'he trobat, per exemple, en el cas d'això mateix que dèiem ara, no?, amb el tema dels directes. Jo tinc moltíssims amics que fan directes a internet, jo mateix, que... perquè siguin, entre nosaltres parlem en català i el moment que ens posem a fer un directe a les xarxes el fem en castellà, no? Perquè és com no... ens costa encara entendre el fer un directe en català. És un pas que, el que deia el Sem, no? Jo ara mateix vull donar, vull deixar de fer-los en castellà, vull començar a fer-los en català, perquè per què no? No? Perquè si jo parlo amb la família en català, perquè si jo parlo amb els amics, amb la parella, amb tothom en català, per què a internet has de parlar en castellà? No? I al final... crec que és el mateix amb qualsevol idioma, sigui en català, sigui amb l'occità o amb el que sigui, no?, en aquest cas. Ara que parles d'aquest tema, i si vols ara també fes promo també dels teus projectes, és el tema de l'episodi 4, que parlàvem amb la Mononoke, no sé si la coneixeu, la Mononoke. Sí. Fa directes i també té un canal de YouTube, i no sé si ara, crec que ara després ha obert més canals i... aneu de Harry Potter, aneu a l'episodi i l'escolteu. Parlàvem directament d'això, hi ha una sensació, però suposo que no t'ho vas trobar com a imposat, com de dir, ara estic en un lloc on no puc fer servir el català, sinó que de manera natural et va sortir que havies de fer servir una altra llengua, no? Com et vas trobar aquesta, com va sortir de tu aquesta idea? O com t'has adonat de que ho vols fer d'una altra manera també? Crec que és una miqueta el que tu deies també, la teva experiència personal, doncs va pel mateix camí, no? Al final entres en un lloc, o sigui Twitch, o sigui... potser YouTube ja molt més català que no pas Twitch, no?, en aquell moment, però entres en un lloc on el territori és completament castellà i completament anglès, però no és un territori català, no n'hi ha català. Aleshores, ja no t'incita ni tan sols ni a provar-ho ni a començar-ho tu. No, o sigui, et mimetitzes, no?, amb l'entorn que tu tinguis. Exacte, és el que tu deies, no?, de quan vas començar a xatejar amb els amics, no? És com parlaré castellà a les xarxes, no?, si les xarxes estan en castellà, no?, i el xat es parla en castellà, doncs passa una miqueta el mateix. Sí que és veritat que ara, doncs, trobes més gent que ho fa en català,
sí que és veritat que jo vaig començar fa uns 3 anys, més o menys 3 anys i mig, aleshores, clar, encara aleshores no hi havia absolutament res de... pràcticament, o sigui, sí que n'hi hauria algun, no? Però no... no hi havia català, o sigui... I occità ja et dic, encara... n'hem buscat, he buscat canals en occità per Twitch o tal, i te dic jo que això ja encara és molt més difícil de trobar. Ara hi anàvem, ara hi anàvem també. O sigui que el fet, l'efecte referent és important, no? Si arribes a un lloc i has de ser el primer que fa una cosa, potser no ho fas, perquè fa, encara que sigui una cosa tan simple com emetre des de casa teva, que ningú no vindrà puntada de peu a la porta i dirà què fas parlant en català tu. Exacte, o que tampoc estàs assumint risc, no? Tampoc estàs gastant uns diners ni res, o sigui, és tan fàcil com obrir un directe i ja està. Tan espontani... Exacte. Però si no tens, no trobes la idea de que ja hi ha gent que ho fa, no ho fas tu de primeres, no? Bé, i un cop estàs ja establert, no? Que el Zaku, no sé si portava 2 anys fent directes i la seva base és molt llatinoamericana, no? Aleshores, sí, sí. També tens aquella pressió de que en el moment en què passis a català has de tornar a començar de zero, no? Perquè sí, no és que puguis trasllaçar l'audiència. Has de crear-te un públic nou, no? Totalment. Al final un cop has començat ja en castellà, que si passa al revés ja no tens el problema, no? Però en el cas que comences en castellà, fer canviar a un altre idioma ja és començar de zero. Totalment. Pot passar les dues coses, eh? Si comences a fer continguts en una llengua menys popular, menys nombrosa en públic, com català, l'occità, l'esperanto, gallec, perquè també hi ha molts casos, encara que facis això, quan passis, si passes a un castellà o a un anglès o a un francès, també t'has de crear el teu públic nou, perquè la gent que t'escolta està acostumada a escoltar-te. Tot i que sí que tens la facilitat, entre cometes, que si hi ha un públic que parla català, és molt probable que també entengui el castellà. Clar. O el francès, potser l'italià també. Ah, exacte, és aquí el punt, no? O sigui, si tu comences en català i després vols fer el salt al castellà, evidentment te serà molt més fàcil, perquè el més probable és que t'entenguin igualment. Uh-huh. Si fas el canvi invers, ja no parlem de castellans de la península, sinó el que deia el Sep, no? Tinc un públic, per exemple, bastant ampli a el que és a Llatinoamèrica, no han escoltat el català mai. Molts d'ells fins i tot a vegades no sabien ni que existia, no? Ara és el moment. Aleshores... No. Clar, canvies i diuen, no sé què m'estàs parlant, no? M'he perdut. Clar. I diuen, ah, que estàs parlant dues llengües en el mateix episodi. Ni ho m'havia fixat. No, això passa amb la meva feina, que jo treballo en anglès. Com és aquesta experiència? Què va passar? A quina? Això que dius ara, de parlar dues llengües en un mateix episodi. No, clar, és... Nosaltres pensem que la gent, simplement pel fet de ser catalana, també deu tenir l'orella més sintonitzada a altres llengües del Mediterrani, que en certa part és veritat, o tot depèn de tu, si realment estàs disposat a parar l'orella, no? Però l'occità pren més amb la guàrdia baixa del que ens pensàvem. I sí que és veritat, sí, que hi ha molta gent... Això ho hem comentat alguna vegada, oi, Ferri? Quan ens hem trobat, perquè el Ferri i jo tenim un passat comú com a esperantistes, a part de... que ets un defensor de causes perdudes, Ferri. I alguna vegada que hem parlat d'idiomes, hem parlat de situacions, de cultures, de llengües, de viatges, perquè has tingut moltes experiències, una de les coses que hem fet és que, clar, amb llengües que són afins entre elles, si tens l'obertura mental o d'oïda d'entendre la comprensió passiva, potser sí que es poden entendre un italià i un català parlant a poc a poc, no? El que passa que normalment no passa perquè estem molt acostumats, ja ni tan sols un català amb un català o un occità amb un occità, estem acostumats a sentir el nostre dialecte de la nostra zona i poc més. Ai, sí, la gent superpesada que es fica amb els balears i amb els valencians és que no el suporto. I després hi ha el cas invers, en què jo vaig tenir un xicot que era valencià i no parava de riure's del meu accent cada 5 minuts. Comences a sentir-nos. Mira, una vegada, abans es deia, abans a l'escola t'ensenyaven que la diferència entre llengua i dialecte és la intercomprensió. Sí. Que si hi ha intercomprensió és un dialecte, i que llavors l'italià és un dialecte del català, perquè tots els catalans entenen l'italià. Clar. Però, o sigui, que això, que aquesta teoria no funciona. Ha d'anar una mica més lluny. El tema de la intercomprensió és
completament subjectiu i és cultural. És a dir, me n'he donat molt compte amb francesos i fins i tot amb molts monolingües espanyols que ja estan configurats amb que no s'ha d'entendre res més que no sigui el teu idioma i tenen com el bloqueig i no entenen res. I segurament deu passar que els bilingües catalans parteixen, diguem, de... Vale, estic en una conjunció en què castellà i català els entenc, però ja he fet l'esforç d'entendre aquests dos i, per tant, tampoc he d'anar més enllà. Vull dir, crec que també pot passar això. Un bilingüe d'aquí o d'Occitània, d'on sigui, se'n va a Itàlia i es fa entendre de seguida. En canvi, un monolingüe italià arriba aquí i intenta parlar anglès. I tu imagina't un italià i un andalús intentant-se entendre en anglès. És que dius, però nanús, no esteu complicant la vida? Molt. Ja, això. Sí, potser us es podia bastant entenent, però com que tens aquell bloqueig mental de dir, oi, és que és d'un altre país, no l'entendré, ja no l'entens. O sigui, al final, dues persones s'entenen si volen. I dues persones, si no es volen entendre, no s'entenen encara que parlen el mateix idioma. Això com a parlant d'esperanto, que quan aprens esperanto i també sents, no és només l'idioma en si, no és que t'ensenyi molts idiomes, sinó que quan aprens l'idioma estàs en contacte amb una idea de la meva llengua no és més prestigiosa ni menys que la teva, no hem de fer servir una llengua que en diem més prestigiosa, i jo m'he trobat moltes situacions d'italians intentant fer-se entendre amb mi en anglès, que després, clar, si volen, doncs parlem en anglès perquè jo també parlo, però hi ha hagut un moment en què he dit, no te n'adones que si tu parles poc a poc o parles, o si no ens entenem podem canviar un altre idioma, però si ho intentes segur que ens entendríem perquè són dues llengües llatines molt semblants, molt properes, que hi ha llengües llatines que són molt distants i tot i així podríem intentar-ho, i estem fent servir una llengua germànica que hem hagut de pagar per aprendre perquè no volem intentar-ho, perquè ens han ensenyat que si trobes algú que està més enllà d'aquesta ratlla tu parlaries en anglès, sigui el que sigui. Tinc una anècdota molt, molt ridícula, que és que vam anar de viatge a veure la meva cosina, que estava d'Erasmus a Itàlia, a Pisa, i abans d'anar, jo tenia 15 o 16 anys, vam anar a la biblioteca, el meu germà i jo, vam agafar un llibre de frases i per aprendre una miqueta de gramàtica de francès i d'italià. Francès havíem estudiat una miqueta a l'escola, molt poquet, i d'italià zero, totalment zero. I havíem mirat una mica per internet. I clar, vam arribar a la tornada, se'ns va fer una mica tard i vam parar a un lloc, volíem menjar. Llavors, intentàvem a veure recordant on vam trobar allò que havíem de dir en francès per menjar, perquè clar, perquè tu, perquè jo, i mentre estàvem el meu germà i jo obrint-nos el cap, va saltar la meva mare, que mai no ha estudiat cap altre idioma que el que parla, sí, també va estudiar català, però de manera una mica passiva, i es va adreçar a la dona que estava allà darrere del mostrador i va dir, menjar, que volem menjar. Oh. En català. I li va entendre, perquè menjar i menjar s'assemblen molt, i va ser, doncs, ai, collons, ho podíem haver fet, no sé, més senzill, no? Però s'ha de tenir aquesta visió primer. Clar. I és una visió que jo crec que a poc a poc anem guanyant. Ara seguim amb el tema dels teus directes, Zaku, i així ho enllacem amb les xarxes, si vols, sí. Sí, perquè és una visió que s'està guanyant perquè hi ha hagut una generació o dues generacions que han anat aprenent poc a poc que sí que hi ha una llengua prestigiosa i una altra que fa vergonya de dir fora de casa, fins i tot dins de casa, que hem d'evitar-la. I hi ha hagut una generació que està redescobrint que es pot fer servir més d'una llengua, que no tot ha de ser en anglès a les xarxes, però que tampoc ha de ser només en francès. Exacte. Llavors, tu això ho estàs interioritzant i estàs posant en pràctica amb el teu contingut? Sí, a veure, a posar en pràctica encara no, perquè sí que és veritat que el temps va molt just últimament. Aleshores, directament, ara mateix tinc a l'anterior, el tinc parat, i sí que estic darrere bambalines, diguem, estic preparant per començar-ho ja en català i posar-ho en pràctica com a tal en català. Sí que també... Clar, exacte, o sigui, al final... Ostres, venim de fer una primera temporada que hi ha hagut molta feina al darrere, que ens ha trobat de temps, fins i tot el suficient perquè no pugui tampoc no estar jo ara mateix fent contingut. Però sí que és veritat que, per exemple, hi ha una cosa que crec que és un condicionant bastant gran, no? Que al final també és aquesta necessitat cada vegada més de que tot el que fem a internet, la gran majoria de gent busca aquesta viralitat, busca aquest guanyar seguidors, guanyar likes, no? I intentar fer-se notar. Al final hi ha aquest concepte, diguem, jo crec que erroni,
però callés de, ostres, si jo sé català i sé castellà i el català el parlen tantes persones i el castellà el parlen moltíssimes més, doncs vaig a fer un tuit en castellà o vaig a penjar una foto a Instagram i el peu el posaré en castellà perquè arribaré molta més gent, no? O sigui, com que hi ha molta més gent que parli el castellà, si el tuit el fan en castellà tindré més likes o tindré més seguidors. Al final això també influeix molt sobre l'idioma que utilitzem a les xarxes. I al final crec que és totalment equivocat. Perquè potser fent servir el teu idioma, no, el català en aquest cas, o si fos l'occità, si parléssim també d'Occitània, al final crec que pots acabar aconseguint els mateixos números o més, si el que busques realment són aquestes viralitats. Perquè al final estàs directament arribant al teu públic. No? Si jo estic parlant en català, segurament arribaré molt més fàcil al meu públic que no pas si vull arribar als catalans parlant el castellà. No? I també quedo molt més diluït, no? Perquè sóc una persona parlant en castellà intentant arribar a gent de Llatinoamèrica. És com, ostres, segurament tinc molt més en comú i el meu públic és molt més en comú la gent que sigui d'aquí. Si li parlo en català, doncs també hi arribaré més. No? Però hi ha aquest concepte. No? Crec també les xarxes d'utilitzar l'idioma més gran per sobre dels altres. T'anava a preguntar per la teva experiència, però et pregunto per la teva percepció. Tu creus que si fas un contingut en català pots arribar a tenir una quota d'una comunitat, ja no només de seguiment o de likes, això, sinó una comunitat equiparable amb el que tens fins ara en castellà? Sí. Sí, i jo crec que fins i tot més ràpid del que vaig tenir en el cas del castellà. També ho penso, eh? Sí, perquè crec que és el que deia fa un momentet, no? Crec que és molt més proper. Al final arribes molt més fàcil, no? a la gent que és més semblant a tu, en aquest cas. Després de publicar l'episodi aquest amb la Mononoke, ara que parlem de continguts, no sé amb qui ho comentava, ja va quedar fora de micròfon, el cas del Miquel Montoro, que es va fer famós parlant en català, i el que deia de la casa seva i els seus estis i tot el que... Clar, el seu contingut, no? Sí. Que quan es va veure que es viralitzava, va començar a fer contingut en castellà, però que va perdre part dels seguidors, i va perdre seguiment, no de seguidors, no sé si et van escriure, efectivament, però cap. Va perdre notorietat. Exacte. Bueno, al final això, crec... No. Clar, al final aquí estem en el problema de una miqueta fins on vols arribar tu, no? És a dir... Hi ha gent que és molt gran, que té molts seguidors, que tot el que tu vulguis, i al final és com... Tu què vols? Vols només ser notori o vols realment fer el que tu vols fer, no? És a dir, vols enviar un missatge o vols crear contingut? Depèn, no? O sigui, no tot el contingut sempre ha de ser cultural, que també és important, no? Aleshores, si vols crear contingut, crec que al final la creació d'aquest contingut ha d'estar sempre per sobre de si tens més o menys seguidors o... el que sigui, al final has de fer això. I al final crec que li passa a molta gent. Suposo que també et diferencies de si vols viure d'això, perquè és molt difícil i cada like dona molt poquet i cada subscriptor dona molt poquet, que si vols simplement fer-ho i deixar un contingut allà. De totes maneres, es pot viure perfectament, de crear contingut en català i n'hi ha. N'hi ha i no és complicat, però tornem a això, no? Vols viure amb 2.000 euros al mes o vols viure amb 10.000? Pues potser no fa falta tampoc anar-te a ser milionari, no? No està malament, eh? M'estic començant a plantejar coses. Claro, sí. I ara un petit off-topic, que no ve, però ja que estem parlant d'idiomes i de cultures i de tot això, quina experiència tens en el públic d'Hispanoamèrica fent servir el castellà teu d'aquí de la península? I quan els hi va explicar sobre el programa, això també vull que... Això ja també vull saber. En el moment en què li vas dir al teu públic que els deixaves de donar contingut perquè venies amb nosaltres a fer el programa, com van reaccionar? Doncs mira, és curiós, també no sé si és pel tipus de comunitat que jo estava creant, no? Perquè sí que és veritat que jo, tot i que jo ho feia en aquell moment, ho feia en castellà, sí que els explicava molt la cultura d'aquí. No? Fins i tot havia fet merchandising de Sant Jordi i els havia explicat moltes tradicions i tal, o sigui, sí que en parlava molt. En el moment que jo vaig... Sí, exacte. Al final jo ho feia en castellà, però és com... Faig en castellà, però jo sóc d'aquí, i aquesta és la meva cultura, i aquest sóc jo, no? Sí que és veritat que també jo tenia un públic hispanoamericà, però també bastant jove, no? Era un públic d'entre 15, 18 anys, la majoria. També són molt més receptius, suposo, a rebre. I s'ho van prendre superbé. De fet, tinc uns quants,
uns quants grans que de tant en tant em van comentant per privat, no? Ostres, he vist que has guanyat un premi, he vist que això, he vist que l'altre, no sé què. Hi ha alguns que sé que s'han escoltat el podcast, tot i que no han entès res. A vegades m'escriuen i me diuen, me l'he escoltat i no he entès més de la meitat. O sigui, fan un esforç i crec que et diria que fan fins i tot molt més esforç aquests seguidors que són d'allà, de l'altra banda del mar, diguem, que no passa el públic que tenia castellanoparlant d'aquí de la península. Els que són de Madrid, o els que són... No parles, però realment els que són d'aquí. Quan els hi has preguntat és com, està en català, no ho entenc. No és el que dèiem una miqueta abans, ment tancada, està en català, no ho entenc. Sí que és que els de l'altra banda, els de l'altra punta, sí que han fet l'esforç molts d'escoltar-lo, de veure'l i de seguir-ho. No, perquè també els d'aquí ja saben que existeix el català, ja saben que no el consumeixen d'habitualment. Exacte. És curiós, exacte. És curiós. I a més l'efecte del... Clar, volia comentar-ho perquè ara estem parlant de parlar una mateixa llengua a través de dos territoris, a través de dues fronteres administratives, però que al final acaben marcant-se culturalment i tornarem a això després en Occitània. I és molt curiós el cas del castellà, que crec que ets una mica més jove que jo, però ho has viscut, que el doblatge sempre l'hem sentit en castellà d'Hispanoamèrica, però hi va haver un moment que vam deixar de sentir-lo i el podem distingir, però no, tampoc no ens sent sobte, sabem que no és nostre, però el tenim allà. Però és que allà a Hispanoamèrica no era tan habitual sentir el castellà d'Espanya i ara estan vivint ells l'altra... Sí. Quina experiència has tingut fent-lo servir? O t'han parlat alguna vegada del vocabulari, de l'accent? Moltíssimes vegades. Ja no tant per l'accent, que suposo que... També és veritat que al final la gent més coneguda a YouTube és hispana parlant, no? Ha sigut d'Espanya, no? Després, més endavant, sí que han començat a sortir gent d'allà, però inicialment la majoria són d'aquí. Aleshores, quan ells estan acostumats a veure youtubers o streamers i tal, castellanoparlants, normalment són espanyols i ja estan una miqueta acostumats a l'accent. El que sí que els xoca molt més és les paraules, no? Moltes vegades hi ha paraules que tu no dius o ells no diuen o que tenen significats diferents i això moltes vegades porta realment a problemes d'entendre'ns també. Sí, sí. Mira, podríem fer un programa d'això també, eh? Un dia. David, què volia dir, Totxo? Totxo, ostres, m'ho van dir. Bueno, ho vam mirar l'altre dia, no? Era... No, clar, estàvem fent bromes. Estàvem fent bromes amb el chat GPT, sí. Jo deia, por favor, dime cómo abonar mi huerto con tochos. I deia, no se puede abonar el huerto con tochos porque es una sustancia ilegal, no sé què. Peligrosa, sí, ilegal. I ens hem quedat super... Vale, jo ho feia pels lols, però ara sí que m'estic perdent completament. Sí, i al final resulta que era, no sé si era l'Equador que Totxo volia dir, pues... Bueno, substàncies... Esnifables. Una mica il·legals. Sí. Alguna droga o alguna cosa? Sí. Correcte, correcte. Llavors, clar, tu aquí dius Totxo i per tu és normal, però és que li estàs dient a una persona de Llatinoamèrica i s'estan dient, què estàs dient? Clar, jo ho feia per jugar, però el chat GPT m'estava censurant d'una manera. Ja dic, la més sonada sempre és el coger, no? O sigui, voy a coger esto, estás en un joc i dius, voy a coger esto, voy a coger lo otro. I clar, tothom se't tira a sobre. Sí, sí, no? Literal. Sí, bueno, literalment sí, clar. Amb algú vam fer el comentari de... que passa també dins del català, no? Que, no sé qui deia en algun lloc que si demanes una truita, en comptes d'una truita et posen una maleta. Uau! Això ho deia un occità un dia, sí. Que va arribar aquí i diu, sí? Barata. I resulta que li van posar una maleta, o sigui... Una truita d'ou, perquè ell es pensava que era el peix, la truita. Clar, clar. Truita o truita a la francesa, que no té carn. Tortilla o tortilla. Clar. Jo tenia un nòvio, la vida a través dels meus xicots. Tenia un xicot mexicà que... Perdón, que sembla un acudit. Es poden. Clar, sempre es confonia quan jo li deia tortilla perquè deia... ¡Ah! ¡Tortilla española! ¡Ah, ya te entendí! Ah, i era l'envoltori, no? No, ell volia dir, clar, el matxacat. La tortilla era el pescajú. Exacte, el... Ostres. El crespet. Sí, com la crep, la torta, no? La torta. La torta. La oblea.
En tots els idiomes, Parri. I nosaltres li diem o tortita o tortilla mexicana o algo així, clar, en castellà, perquè fan distingir-ho, però ells diuen tortilla directament. Sí, sí. Ens perdíem. Sí, sí. M'agrada, si vols t'ajudo a editar-lo, aquest llibre, també haurà de ser un xicot. Aquí la treu, eh? Està guai. Està guai. I això sí, m'agrada molt perquè jo no coneixia tant Occitània. Jo coneixia el cas d'Aran i, a més, és una cosa que molt poca gent sap, que l'aranès és un idioma oficial per llei. I a part de que altres idiomes que hi ha en l'Estat no s'estan reconeixent perquè no són oficials, però el que té és que l'aranès sí que és oficial. I fins i tot, si tu fas una instància a la Generalitat, el correu que et retornen, com de comprovació, ve en castellà, ve en català, al final ve en anglès, però també ve en occità, en aranès, que hi ha gent que no ho sap. Sí. I jo no coneixia gaire més de la realitat occitana, però hi ha una cosa que sí que és veritat, que encara que no ens la vulguem creure, hi ha la frontera enmig. Per la gent que està a banda i banda, no existeix, i més sort que estem en l'espai Schengen, però suposo que durant les normes aquestes del confinament sí que es notaria. Però a nivell cultural, s'ha deixat veure aquesta frontera a Occitània? Hi ha una Occitània francesa, una Occitània aranesa... Sí. A part de les pobles que hi ha a Itàlia... Però segurament no es deu acabar en la frontera administrativa si una mica més endavant de Comenges, no? Parli, tu creus? No, depèn. És la Vall d'Aran, per exemple, la gent que té certa edat, a totes les relacions que ha tingut amb els francesos les tenien occità. I la gent jove ja no. I clar, o sigui, i els francesos... Ha aparegut una separació que ells no tenien. Que ells no tenien. Bueno, és que a la Vall d'Aran els hi van fer un túnel i llavors els van connectar amb el sud, però comencem pensant que la Vall d'Aran no és península ibèrica. La Vall d'Aran està a l'altre costat dels Pirineus. I fins que no van fer el túnel de Viella, que això devia ser als anys 50, a la Vall d'Aran estava completament aïllada de la península. La gent pensa en la Vall d'Aran com si fos la cassoleta de Núria, saps? La Vall de Núria, que és les quatre muntanyes que fan una habitació i allò és la Vall de Núria. Però la Vall d'Aran realment és que és un riu que desemboca a l'Atlàntic i ho fa a través de França. Tots els productes els hi venien de França, tots. Llavors, en el moment que tot els hi deixa d'arribar de França i els hi arriba amb camions a través del túnel de Viella, canvia completament el paradigma. Però no només pels aranesos, els francesos van a la Vall d'Aran a menjar paella i a comprar souvenirs amb traje de sevillana. Han deixat de reconèixer. Sí, sí, han deixat de reconèixer. I els aranesos, com que si es presenten els francesos com a espanyols, això els hi dona pasta, doncs es presenten com a espanyols. Clar, clar, clar. O sigui, és una neoaculturació. O sigui, no és de deixar, no és de perdre la cultura, sinó d'escriure's una cultura que no era la teva, però que és la que diu el mapa que és la teva, no? Bueno, sí, però després arriba a les festes i veus, per exemple, veus francesos a l'Aro de l'Est parlant occità amb tothom. Però perquè estan en un ambient que han begut, que estan de festa i que estan en aquell ambient cultural. Però després, quan se'n van al supermercat a comprar tabaco i alcohol, parlen en francès o intenten parlar en espanyol i demanen paella per dinar. Llavors, o sigui, és realment... A mi m'agradaria entrar en el cervell d'aquesta gent i saber com els funciona. Tots estan desquiciats, una mica. Sí. Sí, no? Sí, sí, és molt estrany tot plegat. Volia destacar el tema, ja que he dit que clar, una de les coses més visibles és la llengua, però quan la treus encara queden moltes coses a dins. I sembla que és més difícil de veure. Hi ha molta gent que li has de fer veure. I unes coses, una de les coses que més es queden, que més arrelen, són les tradicions familiars, culturals, socials, religioses també, que a vegades van en paral·lel, però també les festes que... M'agrada com presenteu en el podcast de País Invisible les festes de cada lloc i moltes vegades els vostres convidats o vosaltres mateixos doneu la perspectiva de que aquestes festes, amb variacions locals i tal, també es repeteixen a diferents altres llocs d'Occitània. Com a vestigi, no? Un vestigi cultural que permet reconèixer aquest origen comú, no?
Clar, les cultures són coses vives que... i no hi ha una línia que marqui. A partir d'aquí canvia i és d'això. Això és des que hi ha els Estats-Nació que et fan creure que a partir d'aquella ratlla la cosa ha canviat. I clar, és que nosaltres decidim que aquí s'acaba una llengua i en comença una altra perquè algú ho ha decidit, però realment tot és un continu. Com més a prop de casa teva, més s'assembla com parlen tu, i com més lluny de casa teva, més diferent és. I amb les cultures passa el mateix. Com més a prop de casa teva, més semblant a tu, fan celebren el Nadal o la castanyada o el que sigui, i com més lluny de tu, més diferent. I tothom, totes les cultures van bevent les unes de les altres, i les coses, vull dir, les innovacions van passant. Vull dir, la dansa tradicional de Madrid és el xotis, que ve d'Escòcia, no? O com a mínim el nom ve d'Escòcia. Sí, no? Sí, sí. Clar, que passa que és com les glaciacions, no? Hi ha un moment que hi ha un continu, quan aquest continu desapareix, queden com illes que recorden el seu origen i que si tu des de fora els dius, veus com estàs fent igual que l'altre que dius que està en un altre país, però que és el mateix país que el teu en realitat, se n'adonen. És com dir el filum, no? La filogènia aplicada de l'evolució aplicada a la llengua. Llavors, realment sí, en aquest sentit, som arqueòlegs completament. No seràs biòleg o alguna cosa així, no? No, però vaig fer el científic i m'atrau bastant. M'agradaria ser botànic. Ah, mira, sí. No li interessa la botànica, eh? Sí. Opinió impopular, molt impopular. Les llengües i els dialectes, que abans parlaves d'això, tenen un paral·lelisme molt, molt clar amb les espècies, animals, vegetals, organismes, que van evolucionant, van acumulant mutacions i arriba un moment que deixen de ser part de la mateixa cosa, però que tenen un origen comú. Clar, amb la vostra experiència és que tampoc sé quin és el vostre contacte en general amb la cultura occitana. Sé que és freqüent i sé que és molt, però en la vostra experiència heu notat això d'anar a un lloc sense... No sé, si amb molta o poca soberbia de dir, espera, que vosaltres no sabeu què és. I anar a un lloc i dir, te n'adones que això que fas a l'altre poble també es fa, i en aquest poble també es fa, i que té un origen comú, i que us fa relacionar-vos d'una manera que fins ara no us estàveu adonant, perquè no ho diuen a la tele i perquè no ho diuen a l'escola? Us ha passat de tenir aquesta, veure aquesta epifania en la gent? O... Tu dir-los-hi no pots fer-ho, perquè no, tu no pots anar a la gent a dir-los-hi com són, ni a dir-los-hi com han de parlar ni com han de ser. No pots anar així per la vida. Però tu trobes que evoluciona, no?, en una conversació o en una estada en un lloc, no? M'he trobat, per exemple, pues mira, en un poble del Llemosí m'he trobat que a mesura que anava, a la festa major, a mesura que anaven emborratxant, anaven parlant en occità amb nosaltres i van acabar cantant i vam acabar intercanviant proverbis i cançons tradicionals i vam veure que cançons de moliners n'hi havia moltes iguals en una llengua i en l'altra i vam acabar xerrant. I van acabar fins i tot els tios parlant amb nosaltres amb occità, fent venir els joves i dir, mireu, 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 nosaltres ens entrem amb aquests que són de Barcelona i vosaltres no. I trobar-nos l'endemà al matí, trobar-nos al bar de ressaca i negar que ens havien parlat amb nosaltres, que no, que no, que tot això ens ho havíem imaginat, que ens ho van negar. Parlaven només francès i que era mentida tot. Sí, que hi ha una autonegació, no? Hi ha una autofòbia, també. Això és molt bèstia. Dius, uau, vale, vale, doncs mira. Heu conegut mai algú que sense treure aquest tema, en algun moment us digui, ah, mira, doncs, és que a casa meva això es feia, aquesta tradició, aquest costum, o això es deia així, com dir, tenim una paraula especial per això, i us heu adonat que en realitat estàvem parlant occità? Suposo que seria molt freqüent, això. Ah, sí, això és, això és superfreqüent, vull dir, encara ara. Això encara es viu al segle XXI. O sigui, que no ha desaparegut del tot. No ha desaparegut del tot. Tothom et diu, no, és que això al sud de França es diu així, i en canvi al nord no es diu això. Dius, clar, perquè és occità burro. Una tragèdia. És un vent que només bufa al sud. Per exemple. Sí, sí, en francès un petó es diu bisú, però a Toulouse on diu putú. Dius, vinga. No és que sigui a Toulouse, és que és un putó. És un putó. És com ho diries. Ah, mira, una cosa que em va passar en uns campaments, hi havia una noia de Perpinyà, molt jove, que no parlava català, evidentment, ni de bon tros,
però pel matí agafo el pa, em tallo un tomàquet, començo a fregar-me el tomàquet amb el pa i la noia, ah, ça, c'est très catalan. Saps? Això ho faig a casa. Sí, sí, com ho havia reconegut perquè era perpinyanesa. Dius, mira. Clar, queden coses, no? Sí, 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 clar. Queden aquestes coses que no es poden amagar. O que no es posen... Que surten soles. Sí, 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 que existeixen, que són allà tangents. Em recorda això una mica el cas que passa amb l'asturià, que per a moltes persones és una mica un tabú reconèixer que Astúries es parla una llengua diferent del castellà, perquè, clar, això podia ser que provoqués el trencament d'Espanya precisament pel lloc on es va crear, que això seria molt problemàtic, no? Perquè tothom sabem que Espanya... Supercaòtic, supercaòtic l'Astúria. La batalla de Covadonga. Sí, no? I a més tots som hereus del Pelayo directament, tots som descendents directes dels visigots i de manera estanca. És un fet. I passàvem a que hi ha gent, no vull dir que sigui majoria ni minoria, tampoc no és un estudi, però hi ha persones que creuen que, mira, és que a casa meva això es deia així, o és que el meu avi tenia, o la meva àvia tenia el costum de dir això així. I no te n'adones que potser estàs fent servir un gènere neutre que no existeix en castellà, o no te n'adones que estàs fent servir una manera d'un plural o un lèxic específic que ve d'una altra llengua i que el fet de no conèixer... Perquè, clar, tenim el cas de la Vall d'Aran, que ara m'explicareu, us ho pregunto, però també tenim el cas del territori francès. El fet de no conèixer que existeix una cosa diferent per intentar negar-la, ha passat alguna vegada que provoqui que es barregin una amb l'altra sense adonar-se? És el francità, dir, no? Clar, no, perquè són registres diferents. El patuà el fa servir en uns llocs i el francès en uns altres. Allà sí que es fa una distinció molt clara, no? Una distinció molt clara. I en el cas de la Vall d'Aran, per exemple, on està més normalitzat? No, a la Vall d'Aran... A la Vall d'Aran, l'única... A la Vall d'Aran, si no et coneixen, no et parlen en aranès directament. Ah, d'acord. I no és tan... O sigui, sí que hi ha una consciència d'existència, no? Sí, però t'han de conèixer, si no, no ho fan servir. És una cosa particular d'ús exclusiu. Tenen com molt interioritzat que això només ho fan servir ells i que no, com que no ho fan servir ningú més del planeta, només ho faran servir entre ells i no ho compartiran amb ningú. I ara et volia explicar la de la meva veïna aragonesa, la perruquera d'aquí al costat, la José, que un dia, ella és de Viescas, i me la vaig trobar a l'autobús i agafa el mòbil i comença a xerrar amb aragonès. I li dic, José, estaves parlant? Diu, no, és que en mi pueblo hablamos mal. Hablamos con la F. En lugar de hablar, decimos hablar. Dic, ya, dic, claro. En lugar de quería, dices que va. Diu, sí, también hablamos con la B. I aquí es va quedar. Dic, ah, vale. Molt bé. És molt habitual que en un poble directament facin servir aquests trets gramaticals. Sí, sí. Clar, llavors no són casos equiparables, és un cas totalment diferent. El cas de l'aragonès i l'asturià sí que seria, no? El fet d'ignorar una cosa o desconèixer-la fa que la faci servir sense donar-te que l'estat fent servir. A més, sempre em passen dialectos, que no havien arribat mai a l'estat de llengua. I és clar, ja no entrarem ni en el prestigi que tinguin, no? Sí, sí, sí. Això de país invisible... És una cosa que em va agradar molt el concepte, perquè està molt ben aplicat a Occitània, perquè tu mires el mapa i veus Espanya, França i Andorra al mig, però perquè té també el seu estat. Jo, la meva família ve de La Manxa i és una cosa que em crida molt l'atenció, que també és una mica un país invisible, perquè et trobes que hi ha persones, i ara digueu-me si això us ho heu trobat així a Occitània, quan parles de La Manxa, s'entén. Clar, ara la comunitat autònoma actual ja porta la paraula La Manxa al darrere, no? És com... No ha tingut mai una comunitat autònoma pròpia, ni un territori propi, ni un estat propi. Hi havia una província que sí que s'assemblava una mica, però això fa molts segles. Llavors no hi ha una consciència com de frontera, diguem-ne. No hi ha un moment que dius estic sortint de La Manxa i me'n vaig a Castella o me'n vaig a Andalusia. Andalusia sí que es nota més. I a vegades el que passa molt és que et trobes persones que, primer,
que s'avergonyeixen de com parlen, perquè diuen això és una cosa molt... s'associa molt amb poc prestigi, no? A nivell social. Creuen que, que la manera de parlar que tenen és específica del seu poble, perquè, clar, quan van al poble del costat, això no passa, i amb el temps se n'adonen que en realitat hi ha coses de la manera de parlar, però també de les tradicions, però també de la gastronomia, que estan compartides ni tan sols per una província ni per una comarca, per un territori que no està ben bé gaire definit. I que encara que, clar, si divideixes la península en nacions, allò seria Castella, però realment quan van a... ja dins de la pròpia Castella-La Manxa, la província de Guadalajara és com una cosa a part. Ells no ho veuen com... però ja el fet de, per exemple, Toledo i Cuenca també és molt diferent. I sí que és veritat que quan surten se n'adonen que hi ha una diferència. Passa això amb Occitània, la sensació de dir això es diu només en el meu poble, però quan surto en un altre poble veig que també... O quan surto de... o sigui, jo soc francès o jo soc català, però quan surto a l'altra banda... És que no m'agrada l'exemple del la Vall d'Aran perquè sí que es parla molt, hi ha molta consciència, però en el cas de l'Occitània, del territori francès, quan diuen jo sóc igual de francès que un de París i van a París, te n'adonen que hi ha una diferència? En la forma de parlar o ja s'ha homogenitzat prou allò? El fet de la Manxa per rapport a la resta de Castella el compararia com els ximí, els parlants del nord de França, amb la resta de França. El parlar manxego s'ha ridiculitzat sempre i s'ha posat com a tòpic de parlar pueblerino. I sempre que s'han fet xistes i ha sortit un humorista i volia fer molta risa i en castellà, feia o accent manyo o accent manxego. I llavors la gent de la Manxa... O andalús també, sí. Però l'andalús era per fer gràcia. I el manxego era per fer el paleto. Sí, s'ho compro, sí, és veritat. I és el mateix que els francesos els han fet amb els estimí, vull dir que tries un accent en concret de la teva llengua i dius, aquests els ridiculitzarem. Vale. El que no ridiculitzarem més és l'accent, el castellà castizo de Burgos o de Madrid. Exacte. De fet, a la Manxa, la gent, quan molta gent, en comptes de dir accent manxer o de zona de la Manxa, diuen parlar malament o parlar basta. Sí, sí. Vull dir, el meu primer contacte amb la Manxa és amb el nostre superamic Raül, que em va explicar totes les... el nom específic per cada una de les rodonetes de la suor de la xella que et quedaven a la samarreta. O coses així com coses típiques de la Manxa, no? I ens explicava que l'himne de la Manxa era la Manxa manxega, tierra de vino, de jamón y buen queso y de buen tocino. Dius, et poden ja palatitzar més? De fet, és la part perifèrica de Castella. I llavors hi ha els castellans i els castellans de la perifèria. I és una mica, hi ha el França, que parlen el francès de correcte, i després hi ha la part que parlen picard normand, que són els que ridiculitzen. Jo crec que és més o menys semblant. Ha passat també, no? Sí. Clar, perquè els que tu dius que són castellans, diuen que tot és castella, és indivisible, però després quan es troben en un manxec diu, ets diferent, o parles diferent, o tens festes diferents. És la castella perifèrica. Clar. Sí, per això sí, m'agradava el concepte de país invisible, que hi ha moltes... A Occitània passa, però suposo, i ara com heu estudiat molt aquest tema, us heu trobat amb exemples similars en altres nacions, que passi que... Mireu, vosaltres no existiu, però quan tu surts del teu territori et trobes que realment hi ha diferències. A l'Alto i el Bajo Alemany, Farri, potser? Bueno, amb tot arreu, vull dir, la gent es pensa que... La gent, quan surt a fora, flipa. I veu món. A l'estació de Venècia, una senyora em va preguntar, així amb gestos i amb búlgar, quina hora era. Clar, m'anava a assenyalar el rellotge i em diu, colco, echa-se. I li vaig contestar l'hora en búlgar i de mica més se'm desmaia. Perquè ella es pensava que li ensenyaria el rellotge o que li diria no sé què, però mai s'hagués imaginat que a l'estació de Venècia algú que a més no és ni búlgar li contestaria l'hora en búlgar. Per ella això era, bueno, algú fora de sèrie, però és que ella només ho sabia dir així. És que aquestes coses et passen a tu, Farri, eh? Ja, però bueno, vull dir, li vaig treure els estímuls d'una manera bàrbara. No, perquè ell té les eines. A Bulgària ningú parla búlgar. I ho amaguen, també. Ho dius així, eh?
I és això, al final, tu no te'n dones compte que l'esperanto és una cosa que t'obre la ment d'una manera bàrbara? Que tots tenim com la ment molt tancada en el... o en lo propi o en el tòpic que ens han volgut vendre. I a mi em sembla molt interessant el fet de parlar de països invisibles, no necessàriament Occitània, no? Sinó de tots els que tinguem a mà, perquè realment t'ajuda a veure que les llengües funcionen segons certes dinàmiques i que els problemes que tenim aquí són els mateixos problemes que poden tenir fora i que, en certa manera, sempre hi ha llengües subeditades a altres llengües, sempre hi ha llengües que han agafat amb el paper del petitó feo, de dialectes que no agraden o que s'estan intentant recuperar. Passa tot arreu. No sé, com els mil tipus de xino que existeixen, no? De xinès. Sí. Fes lingüística ficció i canvia la història i posa't que la capital d'Espanya des del segle XII sigui Sevilla. I no hagi canviat mai de Sevilla. I torna cap al segle XX i veuràs un canvi radical en quan el castellà de Valladolid i de Burgos serà el parlar paleto i lleig i el graciós, potser, i el parlar andalús-andalús serà el correcte, el fi i el refinat. I perquè té més consonants. Que és el que està passant a Portugal, vull dir, el parlar gallego i el de Trasos Montes és el que tenen com a pueblerino i el parlar de Lisboa i el de sud, que és el que no s'entén, és el que tenen com a llengua estàndard i correcta. No, clar, i, la... i a més... On es fa, no, la norma? On es pren aquest primer punt de dir ara a partir d'aquí això serà català, occità, etc. No? On hi ha el poder? No, la llengua sempre fue compañera de l'imperio i això és el pròleg de la gramàtica castellana. Però és que el tema de Nebrija és superinteressant pel fet d'aquestes esses que es van carregar, la multitud d'esses que hi havia, que es mantenen al sud en aquests parles dialectals, però que a més se'ls en van endur immigrant, no?, a les Amèriques, i ara a les Amèriques pues, de cop tens un país que et parla amb unes esses precioses, no? I es barreja també amb els altres substrats que hi ha allà, no? A mi... I en canvi es considera que sent poblerí, no? A mi m'encanta pensar que precisament més complexitat, més riquesa, no? I que la norma sempre ens està traient complexitat. Sí, la norma pot ajudar a comunicar-se en segons quins contextos, però no hi veig cap problema en fer servir normes diferents. Que és una mica... en el català tenim un exemple molt bo tant per una cosa com per una altra. És una llengua supeditada a una altra llengua en gairebé tot el seu... gairebé no. En tot el seu territori, no hi ha cap territori on es parli català, on el català sigui, diguem-ne, la norma o la no? Sí. La més prestigiosa de totes. Ni Andorra, no. Però no. També ni tan sols Andorra, que és... És un 15% Andorra, no? Sí, no tan molt. Sí, però clar, és que oficial vol dir que ho diu un paper, però la realitat pot ser molt diferent. Tenim l'exemple aquest, que tenim una llengua multicèntrica perquè ens podem entendre parlants de molts dialectes diferents i molts subdialectes, perquè no m'ho crec que existeixi el valencià i el balear, perquè el valencià és més semblant al català tortosí o al català de Lleida que, per exemple, el de Barcelona amb el de Lleida, i estan en el mateix territori administratiu. I moltes coses d'aquestes que les anem trobant en l'exemple del català, que és molt curiós, perquè hem viscut també moments de repressió lingüística on s'ha anat perdent, on ha perdut prestigi, on també ha passat el contrari, que hi ha hagut gent que ha resistit i ha dit això quan puguem, en el primer moment que puguem, ho farem servir i ho tornarem a reviscular una mica. I on hem vist canvis generacionals, on cada vegada, a cada generació, hem hagut de lluitar o recordar aquesta llengua existeix i que l'hem de fer servir, o a les escoles, quan es va permetre que les escoles la dirigeixin les autonomies, en el telèfon, a la televisió, i ara després va ser el chat i ara és Twitch, i el següent pas serà la següent plataforma, la següent manera tecnològica que tinguem de comunicar-nos, que algú recordi
expliquem també al català, la sort que té el català és que té molta base i va molt ràpid en aquestes conquestes, no?, d'espais, té el seu propi espai, que té un terra que normalment no el trenca, tot i que sí que està perdent ús en alguns aspectes, però hi ha altres llengües que tenen el terra molt més a baix o directament no tenen aquest nucli, aquest centre de nucleació per començar, i, o directament ni es recorden. En el cas, ja que el vostre podcast parla d'Occitània, però podríem estar parlant de qualsevol nació del món, en el cas d'Occitània, actualment, amb les xarxes socials, amb la web 2.0, amb aquesta creació de contingut que s'ha democratitzat, que la gent comença des de baix i a casa seva fa el que vol, i si tu t'ho mires bé i si no t'ho mires no passa res, però no has de demanar permís a un productor, no has de demanar permís a un govern, ho fas tu perquè vols. T'està conreant una altra vegada l'ús de l'occità, ja no dic només a xarxes socials, plataformes o el que sigui, sinó s'està conreant també l'ús de l'occità a la societat? S'està tornant a guanyar espais encara que siguin pocs? Jo no sé si és casual o no és casual, però comencem a fer això i l'Euroregió munta un concurs d'influències en occità al mateix moment. I comencen a aparèixer com a bolet gent que comença a fer servir occità a les xarxes. A més, nosaltres que estem en diverses comunitats de creació de contingut, ens ha arribat per diverses bandes, no? Sí, que arrel de també veure'ns a nosaltres els hi ha aparegut la idea de potser és hora de començar a articular comunitats d'usuaris en aranès. Sense ser aquesta gent que ho demana aranesa, sinó simplement obrir les portes a dir vull que en el meu servidor hi hagi una sala on es pugui parlar en aquest idioma, no? No sé, estem veient com una receptivitat xula al projecte, que no vol dir no vol dir que a França també passi, no? Però aquí sí. Estem en un moment, ja no dic generació, perquè estem coexistint diverses generacions, però estem en un moment on hi ha més respecte i més apreciació per la diversitat en general, respecte per la llibertat i el propi, no? Sentiu? Ara. Sí, una miqueta. Sí, ara. Jo no sé si estem en un moment on estem en el moment on la diversitat està més en perill i per això també també és quan es comença a valorar una mica. Fins que no veus perill a una cosa no la valores. Jo et vull dir que malgrat que sí que és veritat que ara hi hagi concursos, bé, n'hi ha hagut un, vull dir, no ens tornem bojos. Però, malgrat això, trobo que sí que hi ha unes ganes de posar-s'hi en la creació de contingut en occità fins al punt en què, a la part francesa, tot mentre una persona pren l'occità i entra en contacte amb la cultura, ja trobes que ja s'està generant un compte d'Instagram o s'està generant ja un YouTube, o saps? Que intenten posar-ho en pràctica tan aviat com poden, també perquè saben que, malgrat que potser no es trobin amb la gent cara a cara, el poden practicar a internet. Aleshores, això també és una cosa a tenir molt en compte. Jo sí, si em permeteu, crec que, a veure, no crec que encara estigui creixent gaire o que estigui havent més presència, però crec que sí que s'està sentant un precedent. Crec que sí que hi ha molta més gent que està començant a prendre consciència, no? D'ostres, que és un idioma, és una llengua que també es pot utilitzar a les xarxes. I això crec que sí que a poc a poc ho anem notant, no? Una miqueta, em sembla a mi. Sí, i la gent trobo que té moltes ganes. Fa un temps, quan apareixia algú a crear en occità, trobaves que al poc temps, si seguia creant, s'havia professionalitzat perquè era l'única persona que feia alguna cosa semblant, no? I, per exemple, penso molt en el creador de l'Udiari. Correcte, el creador de l'Udiari és una persona que era un game master de rol que portava un grup de Facebook per jugar rol en occità. I d'aquí ha acabat sent el principal traductor i editor en occità de revistes. Sí, això per mi són casos puntuals. En el cas del Denís, és dels pocs occitanoparlants natius que queden.
Jo el que veig és que la diversitat està més en perill que mai i justament per això hi ha molta més gent conscienciada, perquè ara quan, fins que no perds una cosa no la comences a valorar. I ara ja... Com que ara ja és això, vull dir, ara... I sobretot en el cas de l'occità, que està en una situació per mi desastrosa, desesperant, és quan tothom està llançant-se a salvar-la. I per això tenim molta cosa a la xarxa. I això és encoratjador, també. Espero que hagis gaudit escoltant l'episodi. Pots convidar-me a un cafè a Ko-fi, obrir l'aixeta a aixeta.cat, patrocinar-me a Patreon i enviar-me una donació per PayPal. Trobaràs els mitjans de contacte i els enllaços a la descripció de l'episodi. Fins la propera!